Bon dia. Avui entrevistem en l'espai de l'entrevista del butlletí 16 d'Antifrau a Joan Pluma, que és coordinador de l'Associació de Micropobles de Catalunya, una organització sense afany de lucre formada per municipis d'ajuntaments petits de menys de 1.000 habitants i per les diputacions de Girona i de Lleida. L'objectiu de l'Associació de Micropobles és incidir per crear polítiques que tinguin en compte les necessitats d'aquests pobles petits de Catalunya. Joan Pluma té una àmplia experiència en l'àmbit local i en el sector públic en general. I ara fa uns anys que es dedica a coordinar l'Associació de Micropobles de Catalunya. Bon dia, Joan Pluma. Hola, què tal? Són uns 300 associats a la seva organització, que té la voluntat de donar veu a aquests ajuntaments petits. Tenen molta feina a l'associació? Sí, la veritat és que sí, no està malament. L'associació és una associació que neix el 2008, precisament per fer palès que hi havia una realitat institucional que el país no recollia amb eficàcia, que era precisament la d'aquells ajuntaments que no tenen ni mitjans tècnics ni mitjans polítics alliberats per poder defensar els interessos de la població que hi viu i que normalment coincideixes amb zones que perden, població. I el nostre objectiu és intentar revertir aquesta situació, introduir criteris d'equilibri, d'equitat territorial i política en el sistema institucional català i, esclar, això, vulguis que no, feina en porta. I quina és la demanda principal que us fan aquests ajuntaments associats? Aquests ajuntaments associats, perquè ens situem, a Catalunya hi ha 947 ajuntaments. D'aquests 947, 484 tenen menys de 1.000 habitants. Normalment tenir menys de 1.000 habitants porta associat un finançament i una organització institucional en què, perquè la gent ens entengui, estem parlant de pressupostos que de despesa ordinària, sense comptar les inversions, se'n poden anar doncs, els 3, 4, 500, 600 mil euros i que les plantilles poden ser de entre 2 i 6 o 7 persones. Aquesta és la dimensió d'aquest tipus d'ajuntament. I aquest ajuntament, en el nostre ordenament jurídic i en el nostre sistema institucional, li demanem el mateix esforç per fer les coses que ajuntaments que tenen 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 50 vegades més mitjans per operar. Què demanen, doncs, aquests ajuntaments? Demanen que quan fem norma i quan organitzem el país en termes de provisió de serveis es tingui aquesta realitat present, que això no suposi perdre capacitat de servei al ciutadà i que això no suposi un uniformisme legislatiu que tracti igual el que té muscle, un muscle, diguem-ne, treballat en el gimnàs i de centenars de milers d'euros o de persones o de centenars de persones treballants al mateix muscle d'un ajuntament de 3 persones i 50.000 euros de despesa ordinària. Manca de recursos, de personal, a vegades de coneixement. L'Associació de Micropobles ajuda a gestionar tot això, els ajuntaments? Nosaltres intentem fer, sobretot, lobby. La nostra funció hi vam néixer per posar de relleu aquesta realitat que molt sovint s'escapa. S'escapa perquè les normes no es fan pensant que més de la meitat dels ajuntaments de Catalunya tenen aquest entorn en el que operen, de manca de recursos, de manca de personal i de gent que reclama serveis, per altra banda, més legítimament. Per tant, sí, nosaltres, el nostre interès és intentar revertir aquesta situació i, per tant, veure de quina manera el nostre sistema institucional s'ajusta a aquesta realitat i no al revés, fer que la realitat s'ajusti a la norma que hem previst que funcioni. D'altra banda, la llei 2/2023, de 20 de febrer, estableix que totes les administracions locals han de disposar de sistemes interns d'informació que incorporin un canal d'alertes i articulen mesures de protecció a les persones alertadores. Els associats a micropobles disposen d'aquests sistemes interns d'informació o en són conscients que l'han de tenir? N'hi ha uns quants que ja el tenen vigent, funcionant, comunicat antifrau. Hi ha hagut tota una feina feta per la xarxa de bons governs, això és associacions municipalistes, diputacions, Generalitat, i aquí em sembla que tant la Associació de Municipis com les diputacions ja han tingut un paper especial de motor, en què l'oficina ja ha participat observant els treballs, intentant crear l'arquitectura jurídica i tècnica per facilitar que aquests sistemes interns d'informació poguessin ser instal·lats també en ajuntaments de 100 habitants. Per tant, avui, un ajuntament que vol instal·lar el seu sistema intern d'alerta
pot fer-ho perquè té una eina informàtica que garanteix tots els requisits d'anonimat en la denúncia de protecció a l'informant dels fets, que garanteix que aquest anonimat es manté en l'organització del procediment per atendre aquesta informació que es rep, i té instruccions o ordenances i sistemes de nomenament de responsables que compleixen amb els requisits de la norma. Per tant, tots els que vulguin poden instal·lar el sistema, i el sistema avui, fruit de la cooperació entre institucions, té un seguit de recursos que permet fer-ho. Altra cosa és el dia que entri una denúncia, una informació que pugui tenir versemblança de denunciar. I aquí tindrem un altre tipus de problema, perquè si bé som capaços de rebre la informació en els termes que la llei preveu, ajuntaments de 4 persones mantenir confidencialitats en procediments és molt complicat. I per tant aquí ja preveiem que hi haurà una col·lisió de realitats, la que exigeix l'anonimitat de les dades amb la realitat de les coses. Recordem que l'Oficina Antifrau és l'encarregada de portar el registre de responsables de sistemes interns d'informació i que, malauradament, encara queden moltes entitats públiques i privades, manquen molts ajuntaments grans i petits encara per registrar els seus responsables. Què creu que podem fer perquè aquests ajuntaments es registrin? O com podem ajudar aquests ajuntaments a registrar-se? Bàsicament, implantant els sistemes. Però jo diria que el que s'està fent és el correcte, és la informació, és la provisió de recursos estandarditzats que es poden adaptar a cada circumstància, de manera que cada ajuntament no hagi de crear-se un sistema propi, intentar que aquestes eines siguin fàcils, siguin assequibles, siguin entenedores, divulgar respecte a què és el sistema, com funcionen, quins són els procediments que s'han d'instruir un cop es reben. A partir d'aquí la formació serà molt important, però jo crec que en el fons el que necessitem és que es pugui aplicar a Catalunya i a l'Estat allò que la normativa, que la directiva europea transposada permetia, que era que una eina com aquesta, que està pensada per organitzacions grosses, s'apliqui no en organitzacions tan petites com són els ajuntaments que gestionen municipis de fins a 1.000 habitants. Llavors estan demanant aquesta excepció ara mateix? Nosaltres l'estem demanant a tothom que se'ns posa a tiro. Li hem traslladat al govern la necessitat, li hem traslladat al govern en el moment en què feia la norma catalana del sistema intern d'informació, li hem demanat a l'Estat, quan li hem anat a demanar que la regla de la despesa no tingui efectes sobre els municipis de menys de, en aquest cas, 300.000 euros de pressupost. I a tothom que es posa pel davant li recordem aquesta necessitat i haurem d'identificar el moment en què algun tipus de norma de procediment legislatiu a l'Estat ens permeti introduir la norma. Però fins que no s'introdueixi aquesta modificació legislativa que permeti excepcionar els ajuntaments i que l'acció de lluita contra el frau sospecte es faci a través dels canals externs existents, que això no nega la necessitat ni molt menys, al contrari, haurem de veure com es reforça l'antifrau quan deixin d'haver-hi aquesta obligació. En aquell moment nosaltres veiem que serà fàcil que aquests ciutadans que viuen en aquests municipis o aquests proveïdors de serveis o aquests treballadors puguin informar amb tranquil·litat, cosa que ara no podran fer, tal com ho tenim organitzat. Per tant, sí, és important que la norma es revisi en aquest sentit. Els ajuntaments petits, segons la llei 2/2023, poden compartir el sistema intern d'informació i els seus recursos destinats a investigacions i això. Ho fan? Comparteixen despeses i serveis? És que la mecànica de la compartició no suposa cap estalvi per cap ajuntament, perquè el que estem posant en comú no és, diguem-ne, no és res més que informació que ho pots obtenir agafant el telèfon. És a dir, no hi ha un procediment. La compartició no suposa que tu puguis tenir una organització més lleugera per tu perquè un tercer t'ho resol. I allò que posem en cooperació són mitjans precaris. Hem de pensar que molts d'aquests ajuntaments tenen un secretari com a únic tècnic integrat a la plantilla de l'ajuntament. En molts casos és una persona que fa les funcions de secretari interventor, i que en molts casos no és ni tan sols el secretari interventor només d'aquell ajuntament, sinó que és una persona que pot portar un, dos, tres ajuntaments al seu càrrec. És l'única persona que intervé en el procediment per tot l'ajuntament, tant siguin per temes d'educació com per temes d'obres.
sempre li toquen a aquesta mateixa persona. Per tant, la compartició no ens permet afegir una capa de coneixement per sobre la feina que puguem fer aquests, perquè no és això el que preveu la compartició. La compartició permet, és fàcil quan hom pensa que està integrant empreses del teu sector públic, però nosaltres no tenim sector públic propi. No comparteixen serveis un ajuntament i l'altre. Els ajuntaments tenim dificultats en compartir uns serveis que tenim dificultats en prestar perquè normalment no tenim mitjans per fer-ho. Per tant, en el cas de la compartició no és una eina que puguem fer. Per altra banda, la compartició suposaria resoldre alguns lios que en aquests moments pugui haver-hi d'accés a la documentació, perquè en molts casos quan hem parlat de compartir amb institucions amb tercers, algú posava el problema de fins a quin punt la documentació que generen els ajuntaments de 500 habitants o de 50.000 és susceptible de ser transferida a una tercera institució per al seu procés, perquè les lleis d'accés no ho permeten. Clar, en aquest cas seria amb una diputació, amb un Consell Comarcal, no? O amb un Consell Comarcal, o amb un consorci, o a l'Ajuntament cap de comarca. Per tant, els efectes pràctics de la compartició, en el nostre cas, en el cas dels ajuntaments que tenen aquests recursos, diguem-ne, d'aquestes dimensions tan limitades, no suposa una solució a gairebé res. La cooperació per crear recursos és el que hem fet fins ara, amb la instrucció tipus, amb el procediment per al nomenament dels responsables, pels criteris emesos de recomanacions de com fer gestionar el sistema, l'operatiu que el Consorci AOC ha posat a disposició, tot això és cooperació entre institucions per facilitar la vida, però la compartició no és l'eina que resoldrà els mals de caps dels ajuntaments, dels micropobles, vaja. D'altra banda, només pot haver-hi un responsable del sistema per cada entitat o per cada ajuntament. Això diu la llei, que no es poden compartir d'una entitat a l'altra. Qui és normalment el responsable intern d'informació en un micropoble? Hem recomanat que sigui el secretari o la secretària de l'ajuntament, perquè és l'única persona amb coneixements de dret, no necessàriament penal, però de dret com a mínim, que hi ha disponible per fer aquesta funció i poder fer la feina que li pertoca, que és sobretot valorar la versemblança o qualificar la informació que rep i qualificar la versemblança i l'actuació posterior. Però és clar, aquest secretari pot ser secretari de diversos ajuntaments, per tant potser només serà responsable d'un, o pot entendre que el fet de ser responsable de diferents ajuntaments no li permeti exercir aquestes funcions com Déu mana. Per tant, en aquest cas, qui pot ser? Qualsevol persona que treballi a l'Ajuntament. I en aquest cas estem parlant, treballi en plantilla, estem parlant sempre. Pensem que els arquitectes que pugui tenir, els serveis tècnics que pugui tenir, són sempre contractes externs, que no són personal propi, sinó són contractes de prestació de serveis, normalment el que té l'Ajuntament quan contracta un servei tècnic. Per tant, el treballador qui serà? El secretari, la secretària, l'administrativa, l'administratiu, l'agutzil, estem parlant d'aquests perfils professionals que necessiten molt d'acompanyament per poder fer les seves funcions si passa el que la llei preveu que passi, que és que hi hagi denúncia i que hi hagi informació susceptible de ser traslladada. La llei 2/2023 és per regular la protecció de les persones alertadores, però potser a un micropoble és més complicat protegir les persones alertadores, no? Tothom es coneix més, tot és més proper. Com ho fan? Jo diria que no és un problema de... No sé si és un problema que és més difícil protegir la persona alertadora. És que hem portat el sistema a una situació de ridícul. L'àmbit objectiu de la llei. Imaginem un ajuntament que tingui 3 treballadors. Si jo sóc un d'aquests 3 treballadors i vull denunciar una circumstància que a mi em sembla que és susceptible de ser considerat un frau o fer una actuació fraudulenta o corrupció o corrupta, aniré a denunciar-ho en el canal intern, que és un canal no excloent dels externs, al contrari, és complementari. Però és un canal complementari que la protecció en aquest cas l'aniràs a buscar en el canal extern. Però perquè és que és impossible que en un ajuntament de 3... No és que es conegui tothom, és que només hi ha una persona que instrueix. Per tant, el ple sí que són 3 o 5 o 7 regidors i regidores. I per tant, aquí sí que pot haver-hi diversitat, i hi ha diversitat i pluralitat ideològica. I aquest és el que fa el seguiment dels temes. I la proximitat també és aquí.
Per tant, aquí la informació circula amb molta més velocitat i proximitat que en un ajuntament gran. Per tant, l'ajuntament són molt més accessibles i molt més transparents per naturalesa pròpia que ajuntaments de grans ciutats on l'ajuntament et cau més lluny, tant en termes institucionals com, diguem-ne, de proximitat territorial, no? Per tant, no és que sigui més difícil protegir, és que és molt més fàcil tenir accés a la informació per les bones i per les dolentes. I en aquest sentit, jo m'imagino que si algú vol denunciar frau, el que farà és trucar a l'Oficina Antifrau de Catalunya o anar-se'n a Fiscalia. Segurament, aquí en rebem moltes de denúncies. Que és el que es pot, Diana, que és el que és normal. A l'Oficina Antifrau també hem rebut moltes consultes relacionades amb pobles petits o micropobles, perquè moltes vegades manca coneixement sobre el procediment administratiu o sobre les lleis. Els ajuden vostès en aquests casos o els envien directament a nosaltres? No us fem aquesta jugada amb caràcter sistemàtic. No. Nosaltres som una organització de micropobles, per tant som una microorganització. Nosaltres no tenim assessoria jurídica, no tenim un servei de persones que estan treballant i som una organització sobretot de voluntaris, perquè tot el món local dels micropobles és voluntari. Hi ha 10 que potser per pertinença d'altres institucions poden tenir una dedicació parcial a la seva activitat municipal, però el 99% dels alcaldes i regidores i regidors i alcaldesses dels micropobles tenen dedicació no professional al seu ajuntament. Per tant, què fem? Treballem amb lògica de xarxa de coneixement, que és quan algú ens demana com ho han fet per fer tal cosa, el que intentem és trobar aquells que s'han trobat en la necessitat i l'han pogut crear i col·lectivament trobar la solució. En molts casos, evidentment, cada ajuntament i cada secretari, cada equip municipal sap perfectament que o en el Consell Comarcal per segons quins temes, o a la Diputació o a la pròpia Generalitat que té les consultes dels ajuntaments i trobaran informació disponible o en òrgans especialitzats com és el cas vostre o com pot ser, jo què sé, la Comissió Nacional contra les Violències Masclistes. En tot cas, nosaltres intentem sempre oferir informació sobre qui pot aportar aquesta informació quan se la requereix i fomentem aquesta acció cooperativa de trobar la resposta, perquè no és un tema a vegades de coneixement, diguem-ne, de la norma, sinó de com aplicar-la. I en aquí el cas pràctic pesa més que no el coneixement de norma explícit. Algunes d'aquestes consultes que hem rebut en Difrau estan relacionades o tenen a veure amb els conflictes d'interès. Lògicament, en un ajuntament petit és més fàcil tenir vincles familiars o d'amistat entre un regidor, un alcalde, amb els contractistes, amb els subministradors. Com ho resolem en aquests casos? Com ho resolen? Aplicant-hi sentit comú. Diguem-ne que la possibilitat de que es produeixi una circumstància de gestió fraudulenta, primer, en un cas municipal, a l'Ajuntament X, que té 600 habitants, és públic i notori. És a dir, si l'alcalde lloga el seu cunyat per fer el manteniment de l'escola, és públic i notori. I, per tant, aquesta circumstància és fàcilment denunciable. Però és clar, hem de pensar que molts d'aquests municipis el que no tenen és estructura econòmica i no tenen serveis per proveir, i que la lògica de la provisió del servei en concurrència per triar les millors ofertes, a vegades paletes, lampistes, fusters, serrallers, proveïdors de gasoll per la maquinària municipal, amb un poble de 500 habitants no n'hi ha 25 per triar, com pot passar amb el municipi de qualsevol que ens estigui veient, que és la normalitat de la seva vida. La normalitat al món rural és que el proveïdor de servei o viu al poble o viu tres pobles més enllà. Per tant, aquesta és una realitat que cal, a la que cal respondre. Llavors, és il·legal que l'alcalde llogui l'única màquina llevaneus que hi ha al poble el dia que cau la neu? El més normal és que surti i ja trobaran com resoldre el mal de cap després si té un problema administratiu, però aquell poble no es quedarà amb la neu posada al carrer perquè no han sigut incapaços d'identificar un proveïdor que sigui diferent del del poble, que resulta que és l'exmarit de la cunyada de la senyora regidora. Per tant, s'hi aplica sentit comú i s'hi aplica respecte a la norma sempre. I aquesta és una norma que a vegades costa de que tingui sentit, perquè no està pensada per circumstàncies com aquestes que descrivim.
Creu que l'escassetat de recursos pot servir d'excusa per incomplir la normativa? No, l'excusa no. No és una excusa per incomplir, és un argument per provocar el canvi de norma. I l'escassetat de mitjans, si fos excepcional, d'un 5% dels ajuntaments de Catalunya no seria un argument, però quan és la normalitat de més de la meitat dels ajuntaments d'aquest país, potser sí que té tot el sentit del món que la norma s'adapti a la realitat i no la realitat a la norma. Per tant, l'escassetat de mitjans és un argument pel canvi legislatiu, no per incomplir, evidentment. I, mentrestant, insisteixo, les eines hi són per complir. I estan creades i estan a disposició. I tothom que pot les posa en funcionament. Jo diria que el compliment municipal, en aquest sentit, per les dades que tenim, evoluciona i va a una velocitat, no direm que de creuer, però va a una velocitat que creix progressivament. Ara vivim en una normalitat, que és que estem aplicant una eina pensada per grans corporacions i l'estem aplicant a micropobles, ajuntaments que gestionen micropobles. I aquest és el contrasentit. Per això et dic, la manca de mitjans és l'argument per la reforma legislativa. A l'Oficina Antifrau també hem rebut moltes denúncies d'ajuntaments, alguns d'ells ajuntaments petits, micropobles. Alguns experts diuen que no és que siguin més corruptes els ajuntaments, sinó que és l'entitat que la gent veu més propera i, per tant, és també la més fàcil que tenen per denunciar. Vostè què creu? Són els ajuntaments corruptes? Jo crec que no. Jo tendeixo a pensar que no hi ha esferes corruptes de la societat més que d'altres, diguem. El grau de corrupció d'una societat deu ser un fenomen molt transversal i compartit. I en aquest sentit, jo em resisteixo a pensar que els ajuntaments siguin, pel fet que hi ha més denúncia, més corruptes. En tot cas, transcorregut un període d'aplicació de la llei, vosaltres, Antifrau, que sou els observadors del desplegament d'aquest sistema, sereu capaços de dir-nos on hi ha els espais, diguem-ne, de millora per prevenir actes de corrupció. Mentrestant, jo crec que els ajuntaments, a través de les polítiques d'integritat, de l'aprovació de codis ètics, de l'observació de la norma, demostren que tenen interès en ser absolutament transparents i ajustats a norma. L'únic que demanem és que la norma es pugui complir i que no ens trobem amb normes d'impossible compliment com és la 2-2022, que no és que no vulguem, és que ens costa poder complir una norma que no preveu tenir 3 treballadors en plantilla. Aleshores, quan tinguem un període d'avaluació, vosaltres ens sabreu dir, de tots aquells que tenen l'obligació de tenir sistemes interns d'informació, qui està complint millor, d'acord amb uns indicadors que siguin normals. Jo crec que no pot ser el nombre de denúncies rebudes o el nombre d'informacions processades. Per habitant, per euro, per euro, codi ètic o sense, jo crec que la realitat és una mica més sofisticada, que no ara diguem, sí, són més, sí, no ho són tant. Ja ens ho direu quan tinguem informació acumulada, no? Sí. L'any 2018, l'Associació de Micropobles de Catalunya va proposar al Govern de la Generalitat i al Parlament la creació de l'Estatut del Micropoble. Com ho teniu, això? Hem avançat? Sí, molt. Vam avançar molt perquè del 2018 fins al 2024... 6 anys, que déu-n'hi-do. Durant aquests 6 anys, però, s'ha construït consens entre les entitats municipalistes, s'ha treballat durant 2 anys amb el govern de la Generalitat, s'ha compartit amb els grups municipals el consens, amb els grups parlamentaris, el consens als que s'ha arribat amb aquest estatut. Aquest estatut ha fet el seu recorregut d'exposició pública i de recollida d'informes sectorials que la norma preveia, i aquest estatut, en tant que van projecte de llei, ha estat aprovat pel govern sortint. Per tant, va poder fer tota la seva tramitació íntegrament fins a la consideració d'avant projecte i ara tocaria que es traslladés al Parlament la seva aprovació. Per tant, esperem del nou govern que agafi els treballs en el punt en què van quedar, que, insisteixo, són acords i consensos assolits amb l'associació, la federació, l'associació de micropobles, la Generalitat de Catalunya, els grups parlamentaris, per tant, diguem-ne, l'acord és ampli i més enllà dels partits, i per tant, el que voldríem és que aquest procés continuï, entri al Parlament i sigui tramitat amb celeritat, tal com abans del dissoldre els grups parlamentaris ens van dir que estaven disposats a fer. I d'altra banda, com porten els micropobles la transició cap a l'administració electrònica?
Quan hi ha cobertura, bé, i quan tenim el cable funcionant i operant, bé. Jo diria que a hores d'ara els ajuntaments, el que és de micropobles, diguem-ne que la tramitació és electrònica o no és. Per tant, tots els ajuntaments estan tramitant la seva documentació, els seus acords, els seus actes administratius digitalment. I per tant, no crec que hi hagi cap ajuntament que en aquests moments estigui produint paper més enllà de la relació amb els ciutadans quan aquesta és possible i necessària, però que en termes d'administració electrònica jo crec que estem arribant a uns graus elevats de compliment. Altra cosa és si aquesta administració avui és més simple, més senzilla, més eficient que quan administràvem en paper, perquè si al costat del desenvolupament de l'administració electrònica anem afegint complexitat al procediment administratiu, per molt suport digital que fem al procediment, si l'anem fent cada cop més complicat i més feixuc, no l'atraparem mai. Per tant, jo diria, si la infraestructura digital arriba al municipi, si la cultura digital de la ciutadania i dels treballadors municipals i les treballadores municipals creix com està creixent, jo crec que el digital, evidentment, està aquí per instal·lat i per molts anys i per funcionar com a sistema normal de relació amb la societat en tots els àmbits, també l'administratiu. Ara necessitem que la norma no vagi introduint cada vegada més sofisticació innecessària al procediment, de manera que tots els guanys que fem digitalitzant els perdem reculant a base de fer més procés i més paper, encara que sigui digital, que al final és paper. Suposo que aquest problema d'aquesta complexitat burocràtica també s'ho deuen trobar per accedir a les subvencions, no? O als fons Next Generation, per exemple. Quines dificultats tenen per accedir a subvencions o a aquests fons Next Generation de la Unió Europea? Els Next Generation per als micropobles han sigut inassequibles per a cada ajuntament. És a dir, no hi hem pogut arribar perquè les exigències de gestió que comporten els fons per ser obtinguts són tan anys llum de la capacitat administrativa que té un ajuntament d'un micropoble. Això no vol dir que quan la Generalitat o quan una Diputació ha tingut un recurs finançat amb fons Next Generation i l'ha volgut traslladar als ajuntaments, aquests no s'hi hagin pogut acollir, això ha passat. Ara els fons Next Generation tenen una dificultat de gestió afegida tan singular que fa que sigui difícil complir a vegades amb totes les exigències de justificació. No que no es pugui justificar, sinó que cada vegada et demanen més documentació per justificar aquella despesa. És a dir, tu has fet aquella despesa, si hi ha un secretari que la pot certificar, te demanen aquell certificat del secretari, però a més del certificat del secretari necessitaràs que aquella despesa l'hagis demostrat que l'has pagat, i en algun cas fins i tot ens han demanat que demostrem que l'hem tret del compte. Per tant, tot això corregit, multiplicat i augmentat amb una organització petita en què la comptabilitat la porta una persona a més de 50.000 altres coses, fa que fer servir aquests fons sigui molt difícil. Pel que fa a les subvencions, aquest país viu una altra normalitat administrativa, que és que en molts casos la subvenció funciona per concurrència competitiva, és a dir, lògicament es financen aquells projectes que un cop expressat tenen més qualitat, són més interessants, tenen possibilitats, diguem-ne, de tenir més valor afegit, i aquests són els que reben més recursos. És clar, quan un ajuntament de 300 habitants ha de competir amb un ajuntament de 150.000 per fer un projecte d'activitats culturals al municipi, quan l'ajuntament de 500 s'hi posa, el de 50.000 ja ha tornat 6 vegades i ha corregit el projecte. Per tant, el que demanem en aquests casos és que el legislador faci tres coses, que és entendre que la concurrència competitiva té sentit entre iguals, i iguals no són tots els ajuntaments de Catalunya, sinó entre micropobles o entre trams de població i de capacitat operativa dels ajuntaments. Dos, que entengui que aquesta realitat requereix quotes més altes de cofinançament, és a dir, un cofinançament per un ajuntament que té 300.000 euros de pressupost ordinari del 50% d'una rehabilitació d'un monument, és fàcil que li pugui suposar el 50% del seu pressupost, no podrà recórrer al crèdit per finançar aquesta actuació. Per tant, demanem que el cofinançament de l'administració sigui més elevat, s'aportin més diners per finançar dels que aportaríem una ciutat gran. I en tercer lloc, demanem que hi hagi bestreta. És a dir, nosaltres no podem recórrer, no tenim tresoreria per avançar recursos quan es tracta de fer actuacions vinculades a subvencions. I la subvenció normalment té una verificació llarga.
el que has gastat avui potser pots trigar, doncs jo què sé, fins a 3 anys o 4 en cobrar-ho. Un ajuntament dels nostres associats té dificultats per obtenir aquesta capacitat de finançar aquest tipus de subvencions. I com que la subvenció acaba sent el sistema habitual de finançar les activitats dels serveis que volem proveir, cosa que tampoc ens sembla raonable, perquè ens sembla que la subvenció hauria de ser excepcional i el que hauria de ser fons que creessin serveis adaptats al món rural, mentre la subvenció no sigui excepcional i sigui la norma, necessitem que s'ajusti a la capacitat operativa dels associats. I no al revés, que és que els associats s'ajustin al desig del legislador de crear un sistema, diguem-ne, sofisticat de gestió del recurs públic. Doncs moltes gràcies, Joan Pluma. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat en l'espai de l'entrevista d'avui. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres ens retrobem en el proper número del butlletí d'Antifrau. Si voleu seguir tota l'actualitat de l'oficina, ho podeu fer a través de la nostra pàgina web i de les xarxes socials. A reveure.